Pels que vivim al món casteller dins de dins, els castells són molt més que aquestes estructures que aixequem tossudament una vegada i una altra per tocar el cel amb la mà. I pels catalans que viuen fora del nostre país, els castells també són una eina per crear arrels amb els seus orígens, per fer comunitat i fins i tot per conèixer un món que potser, mentre vivien a Catalunya, potser no hi donaven massa importància. Aletes arreu del món. Benvinguts a un nou episodi, una mica diferent, d'Aletes arreu del món. Aquest cap de setmana, amb l'equip de Rap Ràdio, hem aprofitat per desplaçar-nos fins a Estocolm, seu, d'aquest any, de l'Aplec Internacional de la Difolk. En el marc d'aquestes jornades, dedicades a la difusió del folklore català, hi trobarem una diada castellera, amb els castellers de Sabadell, els bordegassos de Vilanova i els castellers d'Estocolm, la colla anfitriona. Hem aprofitat aquest viatge per conèixer una mica més aquesta colla i veure quines expectatives tenen de cares a aquesta diada. Endavant amb el reportatge. Aletes arreu del món. L'entrevista. Bueno, per presentar-nos primer fem una ronda, me dieu els noms complets i quan fa que esteu aquí. D'acord, puc començar jo mateixa? Sí. Doncs jo em dic Anna Toldrà Filella. Fa 6 anys que estic aquí a Estocolm, vaig arribar just després del Covid. Sí, treballo d'investigadora al Karolinska i des del principi de tot que em vaig unir als castellers d'Estocolm. Molt bé. Jo sóc l'Oriol Closa i sóc el tresorer de massa coses. Tresorer dels castellers, tresorer del casal també, que també els entrevistareu després, i tresorer de la Federació de Colles Castellers Internacionals. O sigui, tema calés el tema calés, pel que sembla, i mira que jo no tinc res a veure amb els calés, treballo d'informàtic, o sigui que, però mira, m'ha tocat, aquí estem, sí, sí. I ja porto 7 anys i mig a Suècia. Molt bé. Jo soc Júlia Bor. Més a prop del micro. Soc Júlia Bor, vaig arribar fa parell d'anys per estudiar i a l'acabat d'arribar em vaig unir a la colla. I jo sóc el Javier Oltra González i vaig arribar a Estocolm fa ja 4 anys la primera vegada i porto aquí des del començament de la colla castellera fent un tema en el que pugui. Quan fa que funciona la colla? Des del 2024 estem, des de, no sé si era l'abril, març... Sí. Vam començar primer al parc, feia una mica de fred, ho estàvem recordant just abans, no? Sí, just abans de l'entrevista ho recordàvem, que la primera vegada va ser al parc, estàvem fora, era l'abril, però tot i així encara feia molt de fred. Clar, és l'abril a Suècia, no? Llavors... I anàvem amb jaquetes i sí, crec que tots ho recordem. I recordeu com va sortir la idea? Sí, doncs eren uns quants catalans, no, justament, no, que portaven un temps aquí i una persona específicament, l'Anna Canal, que era castellera, no, dels bordegassos de Vilanova, justament, i va pensar que, ostres, tu, com és que aquí no hi ha una colla castellera, no? Hi ha hagut un creixement molt gran de colles a l'exterior, n'hi ha més de 20 ara mateix, vull dir, n'hi ha a Sydney, n'hi ha a Xile, a Montreal i moltíssimes a Europa, no? Hi ha hagut un boom espectacular i van presentar la idea al Casal Català i mira, va tirar endavant i a partir d'aquí doncs ens vam trobar tots el primer assaig a l'abril que no ens coneixíem de res, la majoria no havien fet castells en la vida. És que això quan els expliquem a les colles que hem tingut avui aquí, clar, es queden com és això? És que no n'hem fet, mira, no sé, és un fet, ha crescut moltíssim a fora. Sí, perquè, perdona, les colles que m'han anat entrevistant que hi ha arreu del món, sempre hi ha un fet en què hi ha 2 o 3 que venien de fer castells o a la uni o de petits a casa. Aquí no. Sí, un parell o 3 de persones, però ja està, la resta érem totes noves, no havíeu fet vosaltres castells, no? No, crec que cap de nosaltres jo tampoc, mira, cap dels 4, aquí estem, vull dir, no... Sí, és una mica barrejat, no? Tenim també gent sueca, gent de fora que no és ni sueca ni catalana, vull dir, és una mica... una barreja, no? És molt diferent que a Catalunya. Clar, clar. I expliqueu-me què implica participar de l'Aplec Internacional i poder compartir plaça amb 2 colles castelleres consolidades. Jo crec que una part molt important és que són les nostres colles padrines i això és molt important perquè és la primera vegada que fem una diada en ells, que tenim castells en comú i que també només és fer els castells en ells, sinó també la part tècnica d'aprendre com fer castells. Hem tingut allí un assaig de 4 hores en total
on ens han explicat moltíssimes coses que, òbviament, molta gent que no té experiència castellera a la nostra colla ha pogut après detalls de posicions que encara no havien treballat en aquest nivell, i el suport d'ells és molt important per nosaltres, i jo crec que és el més important d'aquest aplec per nosaltres. Sí, o sigui, compartiu més que l'actuació en si, és haver pogut assajar amb ells, intercanviar... Poder aprendre de colles que porten moltes dècades, no diré mil·lennis, no? Però moltes dècades fent castells, no? I justament que són les que ens han ajudat a créixer amb els cascs, per exemple, no? Per poder avançar i fer castells de fora de Catalunya, no? I portar aquesta cultura fora també, i compartir plaça amb ells demà, que serà justament la nostra diada de bateig, no? Amb els bordegassos de Vilanova i els saballuts, els castellers de Sabadell, doncs és un honor també, no? És molt bonic. Sé que esteu treballant a nivell tècnic per estrenar un 3 de 6. Sí, ho estem intentant. Sí, sobretot hem tingut l'oportunitat ahir amb ells de treballar-ho en una pinya suficient, perquè és cert que tenim nosaltres aquesta limitació que els nostres assajos no podem fer una pinya completa. També abans havien entrenat a Copenhagen en la colla internacional d'allà i en preparar-ho per primera vegada amb gent a la pinya, i ha anat bé les proves, i avui el castell conjunt ha funcionat bastant bé, i veurem demà, però és una molt bona oportunitat perquè no sabem quan podem tornar a tenir tanta gent a les pinyes, no? I al propi castell poder posar allà a tothom. Cal dir que és molt diferent. A Catalunya tothom sap el que són els castells, no? Llavors, clar, vull dir, si hi ha gent, encara que no hi hagi gent que n'ha fet, doncs la gent sap una mica que és una pinya, no? I és fàcil, no?, agafar gent. Però clar, aquí es queden, què és això d'un castell, no? És que no ho han escoltat mai, no? Llavors hi ha moltes dificultats, no? Clar, no poder fer pinyes completes dels assajos et limita molt en poder fer això, no? Per tant, és una feina, no?, contínua de tothom, d'intentar, no?, aconseguir gent a que vingui, continuï venint i els agradi els castells i que no n'hagin fet mai. I que ni sàpiguen què són els castells. És un món completament diferent, i a més amb un altre idioma que no és ni el català, no? A vegades, com tradueixes paraules, no? Com dius acotxador en suec? Sí, no, hi ha paraules que no traduïm, no? Hi ha paraules que no es poden traduir, que no gairebé, llavors és complicat, no? Però mira... Hi ha molta gent que no és catalana a la colla? Jo crec que potser seria un... Què creieu? Un 20%? Diria que sí. 30%? Crec que la majoria són catalans, i els que hi han de fora normalment són gent que són parelles o amics de catalans, i després tenim algú esporàdicament que també perquè els agrada escalar o perquè els agrada la cultura catalana també s'han unit. Gent que estava aprenent català aleatòriament i ara de cop fan castells i no tenen res a veure amb Catalunya ni amb res català, vull dir. Però això vol dir que els assajos és en català, però és en suec, és en anglès? Se sent de tot. Bueno, l'assaig en si és en anglès, però sí que és veritat que som bastants catalans, llavors a vegades se'ns escapa, però intentem que sigui tot en anglès també, perquè si hi ha gent que no entén el català i volem que... Els nens potser a vegades l'idioma pot canviar, pot ser en suec, pot ser en català o pot ser en anglès, en funció de la canalla també. És una mica barrejat, és molt divertit. Una mica barrejat, però això també s'hi han fixat les colles castelleres que han vingut aquests dies aquí, que com nosaltres portàvem l'assaig, clar, per ells és molt estrany que un castell es canti en anglès. En anglès, clar. Però sí, ho intentem fer així. I els vostres entorns, diguem-ne, d'amics, de feina, quan expliqueu que feu això, que aneu cada setmana a assajar, què us diuen? Una mica dient, què és això que estàs fent? No és normal, és una mica estrany. Però veuen fotos i després al·lucinen, els agrada. Sí, a mi, o sigui, els amics d'aquí a Suècia, evidentment, els hi he hagut d'explicar exactament què és, però després tinc també els meus amics de Catalunya que també s'han quedat sorpresos, perquè jo quan estava a Catalunya jo no havia fet mai castells, i llavors és ara que estic a Estocolm i potser al cap de 2 o 3 anys que trobes a faltar una mica la cultura, llavors tu neixes, i per mi també és com que els diumenges és com una mica estar com a 2 hores a la setmana a casa, saps? És com algo més proper. Però també els d'aquí els hi he hagut d'explicar, i els d'allí també estan sorpresos perquè ara que estic fora de Catalunya ara faig castells. Però no ho trobo tan estrany, crec que és bastant natural també al final. I vosaltres? Doncs en el meu cas, jo sóc de Cantàbria. Anava a dir, digues.
La meva família és de Cantàbria per part de mare, per part de pare de València, llavors sí que en el meu entorn ha estat com més sorprenent, perquè sí que vaig viure a Barcelona 4 anys però no havia tocat castells, perquè clar, mires allò que fan i et dona una mica de por i no saps com... Vas viure a Barcelona 4 anys i vas marxar amb aquest català que gastes? Sí, sí. Uau. És increïble, és increïble. Sí, sí. Llavors allà, potser quan torni, perquè tornaré a Barcelona, em ficaré a una colla, però en aquell moment era impensable. I clar. Era amic de la primera cap de colla i va ser l'oportunitat de connectar en una cosa que em cridava l'atenció i ficar-me dins i ara pues, ser cap de pinyes allà a la tècnica i fer el que puc i aprendre molt. Sí. O sigui, no només has sorprès als teus amics suecs, sinó a la família també. Sí, aquí a la feina també, però és com que cada vegada que trobes una persona d'un altre país, sobretot, és com explicar el que fas i tal, i com ho fas, i és monotema, no? Qual és el teu hobby? Doncs mira, faig Human Towers i expliques i sobretot també a tots els amics d'aquí els sembla també una mica estrany, però és diferent. I tu? Bé, jo vinc d'un poble, Llinars del Vallès, el Vallès Oriental, que no s'hi fan castells perquè no és la zona originària, no? Ara tenim, em penso que hi ha una colla que comença al Baix Montseny, justament, i clar, no se sorprenen tampoc perquè saben que són els castells, no? Però sobretot potser més la família, no? Dic, com és que tu fas castells? Tu no, vull dir, no, saps? No t'havies interessat mai per aquestes coses. Però jo crec que nosaltres, el nostre grup, la nostra colla no és tant només hi ha els castells en si, sinó que és un punt de trobada, no? Més de gent catalana i d'altres, no? Per compartir la cultura cada setmana, una o dues vegades, perquè ara ja hem començat a assajar 2 vegades a la setmana i ja ens posem més seriosos, per compartir això, no? Cultura catalana i sentir parlar català també, no són només els castells, no? I potser és una activitat que ha revitalitzat el casal català? Sí, bé, el casal català, ja penso que ja en parlareu després, no? Però vull dir, és del 1978, no? Per tant, ells porten molt més de temps i va ser una idea doncs, que ha ajudat a aconseguir molts socis, molta gent nova també, que forma ara part del casal i que també participa a altres activitats, i al revés, gent del casal doncs, que s'ha animat a fer castells, no? Famílies, per exemple, no? Tenim gent de la Junta del Casal que té enxanetes, no? Que han pujat avui justament, que hem fet el cercavila, no? A dalt, i per tant crec que és una barreja molt bona que ens ajudem, no? Entre els dos i que creixem plegats, no? Sí, sí. Expliqueu-me a nivell tècnic com us organitzeu, perquè tu me deies que ets cap de pinya. Sí. Doncs, com s'organitza la colla d'Estocolm? Tenim 3 equips, canalla, troncs i pinya, i ens distribuïm la feina per equips, bàsicament. Tots els dilluns tenim els caps de cada grup i les caps de colla la reunió setmanal per veure com organitzar, i dins de les pinyes doncs, és més analitzar les fotos, els vídeos que tenim dels assajos per corregir errors o coses tècniques setmana a setmana, i també la preparació de les pinyes doncs, ens distribuïm, som 3 persones ara mateix a l'equip i ens distribuïm la feina de cara a dijous i diumenge. Quan tenim una diada tan grossa, a vegades agafa el cap o una persona i fa 5 pinyes del tirón i no fem una distribució tan equitativa, però a vegades és molta feina quan tenim un esdeveniment com aquest. Però així, i jo crec que troncs i canalla sí que tenen una relació com més propera de parlar totes les setmanes. Pot parlar una mica la Júlia d'això, perquè cal més coordinació. Sí, cal coordinar una mica més els troncs amb els poms de dalt, i que la feina del canalla va ser més intentar entendre les pors dels nens, si volen pujar, no volen pujar, entendre per què. I això no deu ser fàcil, no? No deu ser fàcil perquè hi ha una barrera lingüística, a vegades els nens no t'entenen molt bé en català, llavors has de buscar algú que tradueixi el suec i després el suec al català, es perden coses, però s'intenta. Parlar molt amb els pares també ajuda molt. I on heu actuat? Que digueu la nostra actuació fins ara més... Home, la Diada Internacional de Berlín, no? Potser sí. Aquesta va ser l'any passat, va ser el 2025 a Berlín, va ser la nostra primera Diada Internacional, i després l'any que ve, el 2027, anirem a Andorra. Andorra la Vella. Sí, els castells d'Andorra que faran de colla Hosta. Anfitriona. I que l'estan preparant molt bé. M'han dit que es batran molts rècords de molts centenars de castellers. No vol dir un número, ja el diran ells, no?, quan els hi toqui, però que serà la més gran de totes, sobretot per ser a prop de Catalunya, no? Hi haurà molta gent que també vindrà, no? La de Berlín va ser molt emocionant. A Berlín va ser enorme. També hi éreu? Sí, vam ser-hi i vam fer
una petita cobertura i un vídeo que podeu trobar a internet i realment era emocionant. L'hem vist. Jo com a mi. Veure gent de tot arreu i trobar-se, no? Crec que trobar-se és un gran... Sí, és important. És un gran valor. Fer pinya entre tots, no? També. La colla més a prop que teniu, que és Copenhagen. Copenhagen. I teniu hem viatjat nosaltres un parell de vegades, justament. Hem anat 2 vegades, una va ser fa... l'octubre i al maig. Sí, a l'octubre i ara al maig. De fet, també era per practicar, perquè ells tenen... Tenen una xarxa. Tenen una xarxa per practicar el 3 de 6 que comentaves al principi. Vam organitzar... Ells porten més d'una dècada ja. Clar, hi ha una diferència molt gran. Ells són de la primera generació de colles fora, porten més de 10 anys. Llavors, I que tenen un local d'assaig tenen propi. una escola, també un gimnàs, però tenen permís, hem parlat amb ells i tenen una xarxa i llavors vam anar amb la canalla i tots a veure com és caure, per exemple, a la xarxa, i aquestes coses. És una diferència bastant gran. De fet, hi vam ser abans, quan ens estàvem formant, vam anar 8 persones, que no érem ni una colla, perquè ells van fer el 10è aniversari i vam estar allà també, va ser la primera vegada, i després vam anar un parell de vegades com a colla també, i ha sigut molt bo, perquè és una mica com avui, que aprenem de les nostres colles padrines, però també vam aprendre d'una colla veïna, que porten moltíssims anys també actuant. I el fet de... Tu dius que ets tresorer de la federació... Sí, just comencem, encara no. No, però el fet de que s'estigui articulant aquesta xarxa també ajuda, no? A no sentir-se que sou uns marcians que esteu aquí sols fent castells. Just comencem. Fins ara les diades internacionals han estat organitzades per les colles, on es feia cada ciutat. L'únic que, clar, hem crescut, són 22-23 colles, clar, és impossible, no? Comença a ser un punt on són masses, no? Llavors busquem un interlocutor amb el govern, amb el Departament d'Exteriors, no? I també per donar suport a les colles d'organitzar aquesta diada, però també, com nosaltres, colles noves, no? Que necessitin aquest suport inicial de créixer, de com es fan les coses. Cada país és diferent, no? Però una mica la plantilla aquesta de quins són els passos, no? Doncs pensem que podem ajudar altres colles a créixer de la mateixa manera i que n'existeixin més de noves no sé, a Lund, Malmö, Göteborg, no? Potser, i altres llocs fora de Suècia, no? També, qui sap, no? Sí. No sé si hi ha tants catalans com per fer colles a tot arreu. Home, ara a Göteborg comencen un casal català, jo crec que sí, no? Jo crec que n'hi ha forces. Sí, jo crec que n'hi ha forces, sí. Helsinki, a Finlàndia. A Helsinki crec que també estan intentant muntar comencen, tenen castelleres de Helsinki també. Jo crec que cada vegada són més els catalans que estem fora i sí, és una bona manera de trobar-te més a casa i de fer alguna cosa. I potser abans semblava una cosa impensable, no? És molt difícil, necessites molta gent, és molt d'esforç, però quan veus que ho fan aquí, ho fan allà, dius, potser nosaltres també, no? Anima. I què espereu de la diada aquesta que compartireu amb els padrins? Esperem portar el 3 de 6, que surti bé. Sí, sobretot gaudir del dia perquè és històric, no? No ocorrirà una altra vegada a Estocolm de moment, potser en uns anys, però als propers anys no serà. I també és un fet històric que és divertit estar allà i gaudir-ho. Penseu que l'última vegada que va haver castells així tan grans a Estocolm va ser el 2010, amb els castellers de Sants. Ja van participar al Kulturfestivalen, justament, van ser a Serials Tour, però ja fa molt de temps, no? Per tant, és molt bonic, no? Recordar la ciutat, no? També d'aquesta tradició catalana i per nosaltres de poder tenir tanta gent, fer pinyes tan grans, no? I intentar castells nous, no? Sí, bueno, en aquest cas són 2 colles i són les nostres padrines, llavors això és un plus, però a més no només és els castells, és a dir, també només estar i veure tot el de folk i tradicions, balls, també és especial. La veritat és que sí, i en aquest entorn és un cap de setmana espectacular. Doncs us desitgem molta sort en aquesta actuació i serem allà per enregistrar-ho i compartir-ho, i estic segur que molta gent d'arreu del món se sentirà acompanyada, els que fan castells arreu del món, i més d'una comunitat catalana que s'ho està rumiant segurament amb el vostre exemple. Tireu endavant. Tirarem endavant. Sí. Moltíssimes gràcies a tots 4 i molta sort. A tu. A vosaltres. Bé, ha sigut un èxit absolut, estem molt contents, sobretot això d'una primera, que abans que donar les gràcies a les nostres colles padrines, a Saballuts de Sabadell i a Borgassos de Vilanova i la Geltrú. Ha sigut una jornada històrica per nosaltres perquè hem fet la nostra primera 3 de 6 així en públic i en classe, i les 2 altres instructors que també portaven ens han anat molt bé. L'escenari és també històric perquè que a Estocolm, que a països nòrdics,
hi hagi aquesta presència de cultura catalana tan important i també l'orgull d'haver pogut ser hostes, perquè nosaltres hem pogut participar ja al Cultura Festival de l'any passat, el Festival de la Cultura d'Estocolm és el nostre segon any, per tant per nosaltres és un orgull poder ara sí que fer-ho amb totes les garanties, amb tota la població, amb tot el públic que ha vingut avui i no podem estar més contents, la veritat. Sempre quan vas a altres diades, estàs amb altres colles, sempre tens la sensació que aprens a cada moment. Nosaltres, clar, tenim molts castellers que tenen experiència, però molts de nosaltres també som persones que no han fet mai castells. I per tant, poder practicar i poder després actuar amb castellers professionals que fan castells de 8 és increïble, o sigui que no podem estar més contents. El públic molt bé, la veritat és que els suecs sempre sorprenen molt quan fem castells, sempre diuen feu acrobàcies, no? Feu circ. I hem de dir, no, és una tradició catalana, que té més de 200 anys d'antiguitat, que és patrimoni de la UNESCO, i llavors ja et miren una mica més estrany de, això sona seriós, no? I llavors et veuen actuar i llavors sí que perden el cap una mica, no? Diuen, ostres, sobretot amb els nens, sempre diuen, els nens, pobrets, estan amunt, i no, sí, els nens són els que tenen menys, o sigui, tiren amunt i això és rai, els de la pinya de vegades som els que patim més. Crec que és això, que és una cosa, és un espectacle i una nostra cultura viva que aquí no es veu en absolut, el contacte humà, la calor entre tots, el treballar uns als altres sí que és més d'aquí, potser, però que sí que és aquesta pressió humana, això a ells els hi costa una mica, però els impressiona molt. Nosaltres sempre participem a la Diada Internacional de Conte Castellers, l'any que ve serà a Andorra, i alguns altres també anirem no com a colla, en aquest cas, però anirem a ajudar a les nostres colles padrines i també a la Diada Internacional de Tarragona, que es fa aquest octubre, per tant serem a la diada del dissabte i també segurament a la de diumenge, dissabte i diumenge segons com vagi la classificació. Aletes arreu del món. Com ja us vam comentar la setmana passada, seguirem amb les píndoles d'història castellera. Doncs bé, avui ens trobem a la plaça de la Vila de l'Arboç, al Baix Penedès, per parlar-vos del primer castell mai documentat. Com sabem, hi havia diverses poblacions del Camp de Tarragona, com Santa Margarida i els Monjos, el Vendrell o el Catllà, que ja tenien les seves colles de ball de valencians. Sabem, però, que el 1770 hi va haver una diada de ball de valencians que es va celebrar aquí, a la plaça de la Vila de l'Arboç, on una colla, que segons es creu és la colla de ball de valencians del Catllà, que van realitzar el primer castell de 6 pisos. I per què llavors ja podem començar a parlar de castells? Doncs perquè, amb la descripció d'aquelles construccions humanes, per primera vegada ja hi trobem característiques que podem associar als castells contemporanis, com podria ser, per exemple, l'existència d'una pinya que abans no havia estat mai documentada o, per exemple, perquè ja tenim indicis de que s'agafaven els diferents membres dels pisos com s'agafen en els castells actuals. Per això podem considerar que és el primer castell mai documentat. Aletes arreu del món. I fins aquí un nou episodi d'Aletes arreu del món. Moltes gràcies una setmana més per seguir-nos i ens veiem a la propera. Aletes arreu del món. Sabem que durant el segle XVIII hi havia diverses poblacions del Camp de